Hola, bon dia. Avui us porto un conte molt, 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 molt divertit. Es diu "Això els grans no ho fan". I pensem, els grans mai no criden, tampoc ploren, ni s'enfurrunyen, no s'obliden les coses. Segur? Esteu segurs? Doncs aquí ho veurem. I us explico una coseta. A cada pàgina hi ha uns petitets, uns nens petits, que són investigadors. Van mirant amagadets, com si fossin detectius, a veure si tot això és veritat o no. Comencem. Diu: els grans mai no es porten malament. Mireu aquesta nena. Està veient? Com aquesta senyora no s'està portant gaire bé. Perquè ha trencat un quadre en el cap del senyor. Continuem. Diu: no són egoistes. Els grans no són egoistes. No, no. Sembla que sempre ho comparteixen tot. Aquí tenim una altra nena que ho està mirant des d'aquí. Mai no criden. Penseu què li ha passat a aquest senyor, perquè està cridant. Doncs mireu-li el peu. Sembla que sé que s'ha fet mal amb una peça de construcció. Però està cridant o no? Perquè aquí diu que els grans mai criden. Diu: ni tampoc ploren. Ho està veient tot molt clar, si ploren o no ploren. Aquests grans estan mirant una pel·lícula, sí, sí. I sembla que alguna llagrimeta sí que li cau. Diu: no fan entremaliadures. Creieu que algú d'aquests està fent alguna entremaliadura? Aquí hi ha els investigadors que ho graven tot. Diu: i mai no diuen paraulotes. Home, aquí per la boca sembla que alguna parauleteta està dient, perquè... que se li ha espatllat el cotxe i potser no li ha fet gaire gràcia. Aquí diu: els grans mai no tenen accidents. Home, sembla ser que de vegades també cauen els grans. Ho mireu aquí. Aquesta noia se li ha caigut la beguda a sobre d'aquest senyor. O, ai, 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 que se li ha trencat el pantaló. Quin accident! I aquesta senyora va una mica despistada, mirant el telèfon mòbil i potser es golpeja el cap. I aquest senyor, que s'acaba d'aixecar, i jo crec que el cafè no l'està posant on el de posar. Què més, què més? Aquest gelat. Doncs, vosaltres creieu que els grans tenen accidents o mai no tenen accidents? Aquí diu: mai no es riuen
dels altres. No, no, jo no he vist mai a cap gran riure's d'una altra persona. Però jo crec que aquest nen d'aquí ho està veient tot. Ni tampoc s'enfaden els grans. Tot i que aquest... Mireu aquesta. Aquesta senyora, com està? L'està veient com s'enfada. Diu, els grans no es perden mai. Creieu que aquesta parella s'ha perdut o no s'ha perdut? Ui, ui, ui. Creieu que els grans es perden o sempre saben el camí correcte? Diu mai, no fan trampes. Mira aquell ocellet, mira, mira. Ui, jo crec que està movent una peça fent una miqueta de trampes, eh? Estan jugant a escacs i està fent una miqueta de trampes. Diu, ni tampoc s'enfurrunya. Doncs no jugo més. Mireu com la nena, que està pujada a l'arbre, ho està apuntant tot. Perquè després diuen que els grans no s'enfaden. Diu, mai s'obliden les coses. Mireu, què li passa a aquest senyor? Doncs mireu per la finestra. S'ha deixat les claus a dins de casa. Doncs sembla ser que de vegades sí que s'obliden les coses. I mai no donen la culpa als altres. Ui, ui, ui. Ha sigut ell. Ha sigut ell. Mira aquesta. Ho ha vist tot. No són desordenats, no, oi que no? Que els grans no han trobat cap adult, cap persona gran que sigui desordenada. Mireu aquesta senyora. Com té la seva habitació? Doncs... Una miqueta desendreçada, eh? I mai no arriben tard, oi que no? Que els grans mai arriben tard a cap puesto. Mireu aquesta senyora. Ai, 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 ai. Doncs, ha arribat tard, sí, perquè el tren ja marxa. I a dins hi ha algú que ho ha vist tot. No parlen amb la boca oberta. No parlen amb la boca plena. També es pot dir. Perquè quan mengem, la boca ha d'estar tancada. I jo crec que aquest senyor està parlant amb el menjar a la boca. I mireu, a la dona no li està agradant gaire. Diu, ni estiran rots? Ui, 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 què li ha passat? Doncs que a la noia se li ha escapat un rot. I mireu, algú l'ha vist?
Diu, els grans no es queixen, ni tan sols quan els desperten. Mai no deixen les coses per després. Ho fan tot quan toca. Home, jo crec que li toca netejar una miqueta el jardí, no? I tallar l'herba. Però s'està molt bé així. Però tranquil, que t'estan veient. Diu, i no perden el temps mai de la vida. Mira, aquest senyor jo crec que no està perdent el temps, no, no. Home, com que no? Mira, al matí, amb el mòbil. A l'hora d'esmorzar, amb el mòbil. A l'hora de sopar, amb el mòbil. I quan tothom està dormint, doncs aquest senyor sembla que sí que està perdent el temps, eh? Diu mai, no tiren les escombreries a terra. I aquí tenim l'observadora, a veure si veu alguna cosa. Home, doncs mireu, aquí. Senyora, s'han de recollir les taques dels gossos. Oh, aquesta, que està fent esport i llença l'ampolla d'aigua. No? On pensa ficar la brutícia? Doncs aquí diuen que els grans mai llencen les escombraries a terra. Ja ho veurem, ja. Els grans sempre es porten bé. Bueno, ja ho veurem, això. Així que pren nota quan fan tot això, perquè algun dia et pot venir bé fer-los memòria. I conta, conta, si no és mentida, serà veritat. Us ha agradat el conte? Això els grans no ho fan? Doncs és qüestió d'observar com han fet tots aquests petitets i veure si de vegades els grans doncs ploren, s'enfaden o no es porten tan bé. Sí? Doncs vinga. Un petó ben gran i que tingueu molt bon dia. Adeu!